S'han reprès les obres al carrer Mallorca després de la paràlisi que va tenir durant l'estiu i que des d'ahir ja no es pot circular en el tram que va entre la plaça d'Espins i l'Institut Josep Maria Cuadrado. L'empresa constructora que ja ha enllestit el tram de la rotonda de la Platja Gran està actuant ara a l'encreuament entre el carrer Mallorca i els carrers Ferreries i Bisbe Comas. Bisbe Comas s'ha convertit en doble sentit de circulació només per residents, mentre que la resta del carrer només s'hi pot transitar a peu per a vianants. L'única conseqüència que hi ha efectes circulatoris d'aquests canvis és que s'està carregant de trànsit al carrer Degollador, d'entrada cap a la Contramurada, que en hores punta pateix alguns embussos circulatoris. Les obres, que estan pressupostades en 800.000 euros, duraran encara 4 mesos. David, i no deixem Ciutadella.